Agafo el cotxe pel matí. Les retencions no em fan patir. Apreto l'accelerador i pago el peatge amb devoció. Faci calor, faci fred, vol passar per l'AP7. Una turista al volant, en un descapotable blanc, vol avançar un camió. Al carril dret hi ha commoció. Faci calor, faci fred, vol passar per l'AP7. Arriba a Algesires, baixant des de Mollet, amb la casa al sostre, conduint en Mohamed dins del furgó. Família, trastos, la il·lusió. Com s'ho hauria fet en Mohamed sense el traçat de l'AP7. Oh, yeah, yeah, oh, vinga! Capvespre, fent punts per l'estrès, la mola em saluda, ara conduiré molt més. Soc al Vallès, a casa en un 3 i no res. Oh, faci calor, faci fred, passar per l'AP7.